Arena de Deu cruzar. alguna cosa que solien ser en Malxerar, ara posar Bueno, en internet. hoy hem arribat por fin a l'hotel, després d'esperar esperar tota la tarda a l'aeroport al Jaume de la Clàudia, i bueno, no hem coincidit, no ens hem trobat, i hem arribat ara fa un moment i estem esperant que baixin per anar a sopar. Anar a sopar. I molta il·lusió, i molt, molt. I això me quedes més igual o què? O més, més bueno, gràcia? Més gràcia. Bueno, va, si fa o no fa, està igual, no? Per l'Skype, pues ja, sí, més o menys. Bueno, sí. Però molt bé, molt, molt contents tots. Aquí, això...